Amor meu, on vols anar aquest cap de setmana? Estem en quarantena, que el teu fill ha estat en contacte amb un positiu, recordes? Ah, sí, que no ens podem moure per culpa del crio. No ha anat de festa en cap moment. Que hi hagi molts contagis a causa de la gent que va sense mascareta no és culpa seva. El seu contacte és de l'escola. Sempre és culpa del xiquet. Sempre és culpa del xiquet. Després nosaltres som los dolents. Però mira, aquí tenim que tancar-nos per culpa seua. Si en lloc d'anar-se'n els amiguets hagués estat estudiant, això no hauria passat.